Els accidents de treball són la part més visible del dany laboral, encara que representen un 10% dels impactes en la seguretat i salut de les persones, perquè són fonamentalment les malalties professionals les que, sense visualitzar-se, generen un major impacte en la salut de les treballadores i treballadors. Fonamentalment per la irresponsabilitat i mala pràctica de les mútues que boicotegen el seu reconeixement, per la complicitat que el govern valencià té en aquest sentit amb les mútues i la patronal, els serveis de prevenció que no fan una pràctica de qualitat i adequada i fonamentalment perquè les empreses no contribueixen a afavorir la desaparició i el seu reconeixement. La crisi en aquest moment representa un element molt preocupant per a nosaltres perquè, a més, està sent aprofitat per als empresaris per a oblidar els seus compromisos, no invertint en les obligacions que els correspon com a empreses per a garantir la seguretat i salut